La Fira Mans a la Ciència és una manera que tenim de culminar una proposta formativa que hem fet amb els docents de la nostra zona educativa i el que pretenem és treballar la ciència amb rigor. Hem treballat processos científics i tot això ho plasmem amb una sèrie de propostes en la que els infants interactuen de forma lliure i en el que el rol de la docent una mica és, a banda de dissenyar aquestes propostes, fer preguntes que donin molt. El repte que teníem de dissenyar una proposta de ciència i la manera que tenim de compartir aquestes propostes és a través d'aquesta Fira Mans a la Ciència. En aquesta fira veiem com els infants interactuen, no només els del mateix centre, sinó altres centres del municipi. Vam voler també implicar a l'alumnat del cicle formatiu d'educació infantil de l'Institut Torre Roja. Com a futures educadores ens serveix molt aquesta activitat perquè aprenem molt dels nens i de com a un futur saber què activitat plantejar nens de l'escola bressol o d'una escola i saber quina activitat cridaria més l'atenció. Hi ha activitats de farina, amb fruites. Aproximadament són unes 15 activitats així que estan repartides en grups de 2 persones i va explicar una miqueta com funcionava, després vam omplir una fitxa que l'hem d'entregar després amb els objectius, si han complert els criteris d'avaluació. Una estona amb nens i conèixer nens i experimentar amb ells i seguir el seu camí. He fet un joc que era de tallar pastanagues i fer un batit. M'ha agradat molt perquè era amb aigua. M'agradaria tornar a venir. He fet lo de llançar les boles i que floti. M'ha semblat molt guai. M'agradaria tornar un altre dia. Jo posava una pilota i flotava. Amb la sorra jugava que feia menjar.